Se m'ha tancat la motxilla nova que havia fet amb el meu dibuix. Quina mala sort. Mira, no funciona. Joder, amb el que ha pujat l'Euribor i la hipoteca i ara el forn que no funciona. S'hauran 1.000 euros més. Com ho faré? Joder, que ha caigut una pinça. Un globus? Què és això? Aniré a veure què tal. Aquest globus d'on és? Ha caigut, que és l'aniversari. Això. Què és? Un número de loteria. D'agost. Però hòstia, estarà caducat. Qui l'haurà llançat? Nou 0 8. Loteria. Número premiado. 500.000 euros. Número premiat. Està premiat. Número premiat. Estrella, ens ha tocat la loteria. Ens podem quedar al barri. Puguem seguir vivint al barri. Podem seguir vivint aquí. 3 mesos per cobrar. Agost, setembre, octubre. És avui 1 d'octubre. Hauré d'anar a la loteria, però és diumenge, estarà tancada. Merda. Està tancat ja. Clar, és diumenge, els diumenges està tancat. Què faré? A veure aquí si hi ha algun veí. Hola, que ets de la loteria? Sí, bueno, ma mare és la que porta la loteria. És que mira, m'ha tocat un dècim, però és del 5 d'agost. Me l'he trobat i he vist que tenia premi. M'ho podries mirar si té premi? Doncs... És que avui és diumenge, està tancat, 1 d'octubre. Ja, aviam, sí, puc obrir un moment i comprovar-ho. Si Vale. no et sap greu esperar-me aquí? No, clar, sí, gràcies. Doncs, un segon. Vale, merci. Mira, guapa, doncs sí, tens molta sort, perquè realment t'ha tocat. I és l'últim dia per cobrar demà, no? És l'últim dia demà. Vale. Fem una cosa. Si vols, t'espero amb el bitllet a primera hora o Vale, que vinguis. sí, bueno, ja... Vols que et convidi a alguna cosa? Quants diners han tocat? $500.000. Mig milió, estàs flipant! No, de veritat, en sèrio, És que vull enhorabona. seguir quedant-me al meu barri, perquè tinc el pis i no podia pagar, perquè la Sí. hipoteca ha pujat molt. I ho sé, molts veïns estan afectats. Vale. Doncs... Pues a la resta ho donaré pel barri. Fantàstic. Moltes gràcies!